l'instint les crida. Són exemplars de tortuga babaua, careta careta en nom científic, una espècie catalogada en perill d'extinció. Estes tortuguetes tenen el seu destí unit a esta platja de Sueca, molt a prop de la ciutat de València, on sa mare va pondre 88 ous una nit de principis de juliol de 2016. La meitat han aconseguit tirar endavant gràcies al treball d'un gran dispositiu tècnic i sobretot humà. Tot un procés que acaba amb l'alliberament de les cries al Mediterrani. Fins fa pocs anys, observar tortugues marines fent la posta i naixent en platges del Mediterrani occidental era un fet insòlid, amb pocs antecedents coneguts en els últims segles. En poc més d'una dècada, la situació ha canviat i cada vegada són més freqüents els casos des que per primera vegada en 2001 es va localitzar una tortuga babaua ponent els ous en una platja d'Almeria. En 2006 va passar a Puçol, a l'Horta de València. En 2014 a Sant Joan d'Alacant, a Torrevieja l'any passat i en 2016 a Sueca. En tots els casos, les tortugues s'han detectat en zones molt freqüentades per la gent. Vaig veure que eixia de l'aigua una tortuga, em vaig quedar mirant i instintivament li vaig dir a la meva parella, mira, el que està eixint de l'aigua. Vam cridar el 112, en seguida em van passar amb Conselleria de Medi Ambient, em va tocar Juan Aymar, i em va preguntar característiques de la platja, si hi havia molta gent, si veia que la tortuga anava a fer un niu i tal. Li vaig contestar conforme vaig poder i em va dir que anava a ficar en marxa la red de varament de tortugues que tenen a la Comunitat Valenciana. I ens va demanar, per favor, que intentaren evitar que la gent li fera fotografies amb flash per tal de no molestar-la, perquè quan estan en la posta necessiten la màxima tranquil·litat possible, ja que en les platges on solen desovar no sol hi haure tanta gent. Es muy probable que años atrás, cuando las playas estaban mucho menos humanizadas como lo están ahora, pues tal vez se produjeran puestas. Pero no tenemos un dato fidedigno, una foto, son sospechas que tenemos, algún pescador que te dice que vio, y por ahí pueden andar los tiros, ¿no? Sí que es cierto que es un fenómeno nuevo el que estamos observando desde prácticamente 2001, cuando fue la primera puesta en Almería, en la playa de Vera, hasta aquí. Sí que parece que hay una tendencia al alza, pero yo no descartaría que años atrás también se produjeran fenómenos o episodios puntuales de puesta de tortuga boba en nuestras playas. De lo que estamos viendo es que o bien la tortuga marina, la tortuga boba, se está expandiendo ahora mismo, que entonces lo que hay que hacer es que no sabemos si es que hay que estar más encima a lo mejor de las playas, porque las tres puestas realmente se las han encontrado la gente, a los animales, o en el primer caso vieron el nido. Un temporal sacó ese nido al exterior y se vio las dos tortugas, la de Torrevieja lo mismo, unos chavales vieron como una tortuga ponieron huevos y dio la casualidad que dos de ellos habían estado en el oceanográfico y conocieron estos casos. Y ellos fueron los que activaron el teléfono 112 para que todos nos pusiéramos en marcha para poder ir a por el nido. El cas és que quan es detecta un niu a la costa valenciana s'activa un protocol on participen tècnics de la Conselleria de Medi Ambient, la Universitat de València i l'Oceanogràfic. Una part dels ous són traslladats a les instal·lacions de l'Arca de la Mar, a l'Oceanogràfic. Allí es col·loquen dins d'una incubadora per assegurar que una part del grup podrà néixer en bones condicions. La resta dels ous es trasllada a la platja de la Punta, dins el Parc Natural de l'Albufera de València. Un lloc tranquil i apartat, que reuneix les condicions adequades per a fer un seguiment del niu fins que les cries isquen de l'ou. De la vigilància del niu s'encarreguen els voluntaris de l'associació Saloc, organitzats en torns de matí, vesprada i nit. Per complir la seva missió, tenen el suport logístic del Parador del Saler i especialment de l'Exèrcit de Terra, que s'encarrega de muntar el campament de campanya que serveix de base d'operacions. La luz para los ordenadores, para poder... Ya. Nosotros cogemos datos del nido, temperaturas, sonidos, entonces la gente que está aquí puede estar trabajando. Periódicamente los voluntarios mesuren la temperatura del interior del niu. Es importante que no baixe de 21 graus para garantir la supervivencia de las cries. Els ous están soterrados a mig metre de profundidad y los voluntarios han de protegerlos davant de temporals, l'acció de qualsevol altre animal o la intervenció humana, a l'espera de que les cries trenquen els ous i isquen a la superfície. Una decisió que normalment prenen en grup. Les tortugues lo que hacen es que salen todas a la vez. O sea, ellas a lo mejor, imagínate, ahora han nacido cuatro. Pues ellas están quietas porque al hacer todas a la vez se evita mucho riesgo de depredadores.
O sea, si ahora llega un león y estoy yo solo, chungo. Pero si llega un león y corro más que vosotros, chungo para vosotros. Son muy frágiles y no queremos que se estresen mucho, ¿vale? Yo entiendo que habéis estado aquí noches y tal y que queréis todo. ¡Ah, vamos a tocarla, vamos a tocarla! ¿Vale? Pues sí, vamos a hacerlo de una manera un poquito ordenada, que sean pues Juan y alguna persona más, que sean un poco los que dirijan el tema y vais pasando y ya pues... Os hacéis un selfie, lo que queráis, ¿vale? Arriba el moment més esperat. Després de trencar la closca de l'ou, les tortugues aparten l'arena i s'aventuren a buscar la superfície, un fet que habitualment es produeix de nit. Empezaron a salir de la arena, entonces lo primero fue, no sé, la sensación es muy rara, no se puede describir con palabras realmente. Fue muy emocionante porque sobre las 9 de la noche alguien avisó de que estaban empezando a salir y nada, ya empezaron a salir todas en montón, hasta unas 10, que fue el primer, digamos, el primer reemplazo de tortugas. Todos tenían ganas de que isqueren ya de una vegada y voreles, porque no se creían que van a venir o... No sé, hasta que no ho veus no... No t'ho creus. Al poc de nàixer, la protocol recomana que les tortuguetes facin un passeig per la platja. Els tècnics marquen un camí que dirigeix les cries en direcció a la mar, perquè puguen orientar-se. Estos animals habitualment tornen a criar al mateix lloc on van nàixer, una característica que s'anomena filopatria. El que no saben exactament els científics és com aconseguissin recordar el camí en la immensitat de la mar. Hay teorías que dicen pues, que las tortugas tienen que caminar desde el nido hasta la playa y hay que dejarlas caminar, aunque luego no se liberen y se mantengan en cautividad, para que durante ese camino pues, vayan adquiriendo las improntas que les hagan recordar luego la playa de puesta original. Improntas de tipo químico o incluso visual. Parece ser que las tortuguitas a veces cuando entran en el mar se giran y ven un poco el perfil de playa y se lo quedan en la memoria. Pero hay trabajos recientes que dicen que las tortugas marinas se orientan por detección de campos magnéticos y pueden hacer esas migraciones tan largas por los campos magnéticos y que parece ser que esa impronta de detección de campos magnéticos se realiza durante el desarrollo embrionario. Con lo cual, lo importante es dónde estás poniendo a incubar los huevos, ¿no? Si quieres que luego vuelvan a esa playa a nidificar. Una vegada coberta esta fase, les tortugues són traslladades a l'arca de la mar, on són mesurades i analitzades. Així es quedaran una part de les cries durant almenys un any, per assegurar que creixen fortes i sanes, per a facilitar d'esta manera que una part de la posta tinga més possibilitats de supervivència en llibertat. Hay que tener en cuenta que la naturaleza, el 1 por 1000 de tortugas, va para adelante. Entonces, si nosotros, por ejemplo, podemos soltar 22 tortugas, pues multiplica los miles y miles de tortugas que tienen que llegar para poder ese momento. L'Arca de la Mar funciona com un hospital de tortugues que les cura i les posa a punt. La més abundant al Mediterrani és la tortuga babaua, però també viuen altres espècies, com la tortuga llagut i la verda. Entre les principals causes de mortalitat destaca la ingestió de plàstics que confonen amb meduses, una de les principals fonts d'aliment per a elles. La col·lisió amb embarcacions i la pesca accidental són altres causes importants de mort. Cada vegada més, els pescadors col·laboren en la recuperació d'aquests animals. Esta tortuga es una hembra adulta, está alrededor de los 60 kilos y bueno, el problema que tuvo este animal es que vino por pesca de arrastre. ¿Vale? No sé si lo conocéis, pero la pesca de arrastre es una red muy grande que va arrastrando todo el fondo y es muy poco selectiva. Avui és dia de sol en una platja d'Elx i centenars de persones han acudit al reclam de l'acte. L'alliberament de tortugues marines no es pot veure tots els dies i l'ocasió permet aprofitar la gran quantitat de gent congregada per a recordar la importància que tenen aquests rèptils marins dins la cadena alimentària. Són tot un símbol per ajudar a conscienciar sobre la necessitat de respectar l'equilibri del Mediterrani. Entonces es muy importante también y es muy simbólico que lo hayamos hecho en esta playa con tanta gente porque es muy importante que todos estos niños que vemos de al cabo de 10, 15, 20 años, si se consigue recuperar la población de tortugas en el Mediterráneo, que vean que esas tortugas que ellos soltaron hace tiempo, pues gracias a que entre todos hemos cuidado el mar y los ecosistemas, las costas, pues vuelven y eso, retomamos su ciclo vital. Algunes tortugues alliberades així han sigut curades de les seues ferides i altres, amb poc més d'un any de vida, provenen de la posta que una mare va fer en una platja de Sant Joan d'Alacant. Totes van equipades amb emissors que permetran fer un seguiment de les rutes de les tortugues en els primers anys de vida, tot un misteri per als científics. De tortugues més grans sí que n'hi ha molts estudis, n'hi ha més de 3.000 tortugues que ja sabem per on se manegen i on van, i el problema són els xicotetes, que els 2-3 primers anys de la seva vida, 4 anys, es coneixen com els anys perduts, perquè ningú sap exactament on estan.
que es el que anem a estudiar. Lo que tenemos que tener claro, que en los meses ya de abril, mayo, junio, hay que estar alerta, pues todo el mundo, o sea, la gente que está en un chiringuito, los que limpian las playas, la Guardia Civil, la gente que va paseando, que si ven huellas en la arena, puede ser una tortuga, ya puede salir huevos, y llamar al 112, que es como se activan estos protocolos. Si tot va molt bé, les tortugues seguiran el seu camí, fent llargues rutes al voltant del Mediterrani. Els esperen abundants perills i aventures intenses, i pot ser que quan arriben a l'edat adulta, al voltant dels 30 anys, alguna d'elles torni a alguna platja del litoral valencià per deixar els seus ous. Tot depèn d'un delicat equilibri que els humans hem d'ajudar a respectar.